Els escolars de diferents centres de la ciutat i la comarca són els privilegiats primers espectadors del Festival Internacional del Circ Elefant d'Or. Aquest dijous, uns 4.000 alumnes hauran tingut un primer contacte amb les atraccions que són les grans protagonistes durant 5 dies a Figueres, en aquests assajos generals oberts a la mainada i als seus professors. Nens i nenes han aplaudit i s'han emocionat amb les atraccions inèdites a Europa que competeixen en la 5a edició d'aquest festival que espera sumar uns 30.000 espectadors. Al llarg del matí han gaudit amb contorsionistes, acròbates, pallassos i equilibristes de 13 països diferents. A les 9 del vespre d'aquest dijous, el festival farà la inauguració oficial amb ganes de sorprendre agradablement els fidels espectadors que cada any s'apropen a Figueres.